La Unió Esportiva Fontcoberta segueix la pretemporada amb bones sensacions. Aquest cap de setmana van rebre a casa el MBD Lions de Barcelona, que s'estrena aquest any a tercera catalana. Els de Fontcoberta no van tenir pietat i van acabar guanyant el partit per 4 gols a 0. El primer punt del partit va arribar al minut 19. Una falta que va resultar en penal va fer que Jordi Torró aconseguís el primer gol de la trobada. L'avantatge d'un es va mantenir durant tota la primera part, en la que la Unió Esportiva Fontcoberta va aconseguir mantenir la porteria a zero. En la segona part, els locals van tornar a sortir a totes. Un quart d'hora des de l'inici de la segona meitat, Xavier Coderc va augmentar les distàncies amb els barcelonins, marcant el 2 a 0. Aquest seria el primer dels tres gols que Coderc donaria al Fontcoberta, un cada 10 minuts, aconseguint el hat-trick i donant la còmoda victòria de 4 a 0 al seu equip. El primer partit de la Lliga de la Unió Esportiva Foncoberta serà el proper 14 de setembre. Aprofitant que jugaran a casa, han tornat a preparar el cagaburro, en el que sortejaran tres premis valorats en més de 1.000 euros. El preu dels tiquets és de 10 euros i inclou un berenar.